Hola i benvinguts, sóc en Sergi Clark, director del Departament de Campaments de British Summer. Aquest és el primer vídeo d'una sèrie que us anirem enviant amb tota la informació dels nostres campaments d'estiu i tota la informació més important i rellevant que necessiteu saber. Igualment, aquesta informació que comentarem la teniu a la vostra àrea de clients, en diferents documents que us anirem penjant, com són el manual de l'alumne, el telèfon d'emergència, la informació sobre les arribades i sortides del campament i recollides del campament, els torns de trucades i qualsevol protocol Covid que hàgim de seguir segons ens marqui la Generalitat aquest any. Com us dic, és molt important que us llegiu tots aquests documents perquè moltes preguntes o dubtes que potser podeu tenir estan resolts en tota aquesta informació que us penjarem a l'àrea de clients. Podeu accedir a través de la nostra web, britishsummer.com, i consultar doncs, tots aquests documents, d'acord? En aquest primer vídeo també aprofitaré per presentar-vos la instal·lació on estarem, val? La instal·lació s'anomena Viladoms House o Albert Viladoms i és el campament que fem pels joves de 7 fins a 14-15 anys. És una instal·lació bastant moderna perquè va ser construïda el 2011. Té una estructura modernista, espectacular, i està distribuïda d'una manera lineal, no? En diferents bungalows de 4, 6 o 8 places, i totes tenen bany privat a dins. També té moltes sales polivalents, on aprofitem per fer les classes d'anglès o els diferents workshops o tallers que fem. Té cuina pròpia i té un espai exterior molt gran, on també aprofitem a vegades per fer les classes d'anglès, ja que si el temps ens ho permet, doncs no les fem a l'aula i sortim a fora a fer les classes d'anglès, així com les activitats de nit o algunes activitats que fem sempre després de dinar. I també bueno, té piscina, pistes esportives i una pista de vòlei també. Així doncs, com us deia, aquest és el primer vídeo de la sèrie que us anirem enviant amb tota la informació i per qualsevol dubte o pregunta ens podeu trobar a les nostres oficines de British Summer o al telèfon 93-200-8888 o al correu electrònic. D'acord? Doncs gràcies i ens veiem en el